operes. Si no te operes, pero el mateix dia estàs un dia com si tingueres aigua en l'ull, si no te plorarà, no te plora, però com si tingueres aigua en l'ull. Però jo per la nit, a mi m'operaré a les 4 de la vesprà, i jo per la nit ja estava mirant el mòbil. Jo 4 i 3. I m'ho va dir el psicòleg. Si diuen ulleres, no li he preguntat això, però l'únic que li preguntava era si podia fer esforços. Vida normal.